Bona tarda, el Barça visitarà a partir de les 9 d'aquesta nit el nou Sant Mamés amb l'objectiu d'oblidar el joc i la derrota contra l'Ajax i de consolidar el seu liderat a la Lliga. L'equip ha viatjat aquest matí cap a Bilbao i descansarà a l'hotel de concentració fins poc abans del partit. Recordem que Martino ha recuperat Adriano amb l'alta mèdica i que ha cridat Adama i Patrick del filial. L'11 probable del Barça contra els bascos patirà algun canvi respecte al partit contra l'Ajax. Alexis i Busquets tornaran a l'alineació inicial i Montoya ocuparà el lateral dret. I el Barça, que jugarà per primer cop al nou Sant Mamés, un estadi modern que deixa enrere 100 anys d'història a l'antic camp. En aquest vídeo, que podeu mirar sencer a tdp.cat, podem veure l'abans i el després de l'estadi de l'Atlètic de Bilbao, que de moment té una capacitat per 36.500 espectadors. I en bàsquet aquest migdia, Juan Carlos Navarro ha sumat el triple número 1000 de la seva carrera en l'últim quart del partit contra el Saragossa que s'ha jugat al Palau Blaugrana. Les dues filles de Navarro han saltat a la pista després de la cistella per felicitar el seu pare. Això és tot, us recordem que avui a partir de les 8 també podeu escoltar en directe a través de la tdp.cat la transmissió d'en Puyal de l'Atlètic Barça.